Les aires soplen planeta d'almohada de seda mamuta. Grábame desde arriba. ¿Tú qué vas a hacer? ¿El chaleco vas a hacer? Una parte sí que Pues ya seguida. Pobre, que reíste con el pantalón meu.
I li ha costat, però no passa res, puja't, molt bé. Molt bé. Com estaves? Estava estirant, però... Sí, però jo intentava obrir-la perquè és que tenia l'agulla aquí. Ja. Estava més a prop nostra agulla. Molt bé, Joana! Molt bé! Molt bé, estava l'agulla superbé, eh? A veure ara si... Molt bé, Gerard, molt bé! Està guai! A veure si ara ens trobem alguna cosa. Crec que estamos aquí con Joana. Ha vingut última hora, eh? No, ja ho he vist quan baixava.